Aquests dies, molts de vosaltres ens esteu preguntant a la Fundació Esclerosi Múltiple com fer el maneig de l'angoixa ara que estem confinats a casa. D'aquesta manera us donarem alguns tips. Primer de tot, molt important, generar una estructura diària que estigui en connexió amb l'horari previ que teníem. Però dins d'aquesta estructura, intentar inserir moments d'oci, ja sigui tocar instruments, llegir, fer ioga, meditació, parlar amb la família. És molt important aquests moments d'oci perquè és una eina de porta de sortida d'aquesta angoixa, que us recordo que l'angoixa és por i aquesta por pot generar incertesa. Ara és molt normal tenir aquestes emocions per la situació que estem visquent, però si contínuament reforcem negativament aquesta por, es farà cada cop més gran. Per això us recomanem intentar gestionar o intentar centrar-nos en aquelles coses que sí depenen d'un mateix i no malgastar l'energia en allò que no podem controlar. Segon, molt important, fer exercici suau o moderat, pautes d'alimentació saludables i els bioritmes del son ben marcats. Per què? Perquè aquestes són les eines, és la base per tenir un bon maneig de l'angoixa. A part, també és molt important explicar com ens sentim emocionalment, ja sigui amb la família, amb els amics, fer sessions online, grupals, fer sopars telemàticament. És molt important, perquè d'aquesta manera serem conscients de com ens sentim i podríem posar algun remei. I tercer, us recordo que el temps no va ni més lent ni més ràpid. Simplement, el temps és la percepció que tenim de nosaltres mateixos cap a l'entorn. Així que us recomanem viure cada segon i compartir-lo. D'aquesta manera, junts, tindrem més força. Així que cuideu-vos, cuideu els altres i des de la Fundació d'Esclerosi Múltiple us enviem una forta abraçada virtual. Estarem aquí per vosaltres.